Barcelona és una ciutat preciosa, plena d'edificis singulars, restaurants deliciosos i amb un munt d'històries per explicar. Avui us portem algunes d'aquestes històries i algun truc que no molta gent coneix. Comencem el nostre recorregut al Passeig de Gràcia. Allà hi tenim la Poma de la Discòrdia. El que molta gent no sap és d'on ve aquest apel·latiu. Doncs tot es remunta a la mitologia grega durant la boda de Tetis i Peleu, els que serien després pares d'Aquil·les. Eris, enfadada perquè no havia sigut convidada a la boda, va llançar una poma daurada al mig del banquet, on hi s'hi podia llegir "per la més bonica de l'Olimp". I així va començar una discussió entre tres de les deesses més importants, Atena, Hera i Afrodita, per determinar qui era la més bonica de les tres. Això acabaria desembocant en la guerra de Troia. A Barcelona, de moment no hi ha hagut cap guerra en aquest sentit, però sí que hi ha sempre l'eterna discussió entre quina de les tres cases modernistes és la més bonica de la illa de cases. Anem ara amb un truc, també d'aquesta famosa Poma de la Discòrdia, que és com es pot veure la façana interior de la Casa Batlló, a més de forma gratuïta. És molt senzill. Simplement s'ha d'entrar al servei estació, la botiga que hi ha al carrer Aragó, i pugem a la segona planta. Allà trobarem una terrassa des de la qual es tenen unes vistes privilegiades del pati i, com us deia, de la façana interior de la Casa Batlló. Deixem el Passeig de Gràcia i ens dirigim cap al barri gòtic, passant per davant de la catedral. El nostre següent objectiu és la Casa de l'Ardiaca, on trobarem la bústia de la justícia. La Casa de l'Ardiaca va ser durant un temps seu del Col·legi d'Advocats, i de fet el seu escut està també a la bústia, a mà esquerra. I l'arquitecte va voler utilitzar aquesta preciosa bústia de marbre per fer una metàfora sobre la justícia, amb els tres elements principals que la composen. Amb les orenetes, que volen molt amunt, vol expressar l'alt valor moral que otorga a la professió i a la mateixa justícia. Els entrebancs burocràtics estan simbolitzats per les 7 eures, i la lentitud que aquests entrebancs i processos causen, qui millor que la nostra amiga la tortuga, que tanta i tanta gent toca o acaricia perquè es diu que dona sort, o segons algunes guies, que et farà tornar a Barcelona, com qui toca els pits de la Molly Malone per tornar a Dublín. Però això és una altra història. Més enllà de la bústia, us recomanem molt que hi entreu, ja que la casa és preciosa. El nostre següent objectiu es troba al barri de Sant Antoni, on a més del famós mercat, trobem la plaça del Dubte. Hi ha dues històries que ens parlen del seu nom. Segons la primera, ningú sabia definir ben bé si era plaça o carrer, d'aquí el dubte. La segona ens remet a una disputa entre veïns que es barallaven per una font que hi havia a la plaça. Tots dos es consideraven propietaris de la font perquè deien que l'aigua provenia de les seves terres. Sigui com sigui, està clar que el nom li escau. I molt. Per acabar aquest recorregut per la ciutat de Barcelona, ens dirigim a Pla de Palau, on es va realitzar la primera fotografia de l'estat espanyol, que es va fer amb un daguerrotip. Com a curiositat, es va demanar a la gent que no sortís de les seves cases per no interferir en el procés, que va durar 22 minuts. Tingueu en compte que estem parlant de l'any 1839 i la tecnologia era molt diferent de la que hi ha avui en dia. Es conserva una placa a la plaça del General Castaños on es pot recordar l'efemèride d'aquell dia. I fins aquí el nostre recorregut d'avui. Si us agradaria conèixer noves històries o curiositats de la ciutat, ens ho podeu fer saber als comentaris, de la mateixa manera que si teniu alguna proposta per futurs vídeos. Recordeu que si us agrada el nostre contingut el podeu compartir perquè arribi a més gent. Una abraçada i fins la propera! Mira, venís a nuestra ombra. Què fas tan raro? Ah, ja no era l'ombra ara, ja pots caminar. Vale.